perquè haig de marxar un examen en seguida, així que perdoneu, però hauré quedat fins al final. I amb el debat, que seria molt enriquidor. I estic aquí perquè en una de les assignatures que jo feia docència vam implementar un viquiprojecte. La meva relació amb la Viquipèdia va passar de fa uns anys a ui, aquí pot escriure qualsevol, no et creguis res, o sigui, realment aquest escepticisme al principi, no? A fer consultes sovint per temes personals i també professionals, perquè a vegades arriba nova terminologia, coses que... i amb una consulta ràpida pots situar-te, tot i que després potser vas a fons més. Aleshores, fa uns anys jo vaig assistir a un curs per professors que va fer en Màrius i en Xavier a l'Escola d'Enginyeria i ho vaig trobar molt interessant, tot i que és veritat que em costava visualitzar com aplicar-ho a algunes de les assignatures en les que jo participava, perquè eren molt, molt tècniques, molt enginyeries, i que l'assignatura de, per exemple, no ho he dit, però jo soc professora del Departament d'Enginyeria Química, aleshores, una assignatura de, per exemple, disseny de reactors químics, sí que hi ha una part d'introducció dels tipus de reactors, no? Continguts que veus més enciclopèdics, però després la majoria de l'assignatura és molt més tècnica, i aquí em costava visualitzar l'aplicació, i de fet en algunes assignatures encara em costa. Però després, al curs 16-17, vaig començar a fer classes amb una assignatura que es diu Biotecnologia Alimentària, al grau de Biotecnologia. És una assignatura compartida amb el Departament de Microbiologia, on fèiem classes sobre processos biotecnològics aplicats a la indústria alimentària. I allà sí que vam veure la possibilitat d'implementar-ho. En Xavier va contactar i vam començar a treballar plegats amb l'altra professora, que és la Núria Vigues del Departament de Microbiologia, en Xavier i a mi mateixa. I ho vam fer el curs 17-18, el curs 18-19, i aquest curs, jo ja no soc professora d'aquesta assignatura, perquè ara em voles del destino, però el professor que m'ha substituït també l'ha implementat. Aleshores, respecte al tema de la càrrega de feina que s'ha comentat abans, és cert que arrencar, com ha dit en Xavier, ha puntualitzat, requereix un esforç, perquè nosaltres potser no sabem editar la Viquipèdia, i és veritat que hem d'aprendre per poder acompanyar els alumnes. En el meu cas concret, aquest acompanyament el va fer en Xavier. Que en Xavier és alumne, bueno, ara jo no, però era alumne del grau de Biotecnologia. Aleshores, quan va venir a parlar amb els meus alumnes, ell feia dos anys i estava assegut en aquella mateixa cadira. Això també dona un valor afegit de cara als alumnes, oh, mira, aquest noi, que podria ser jo, no? M'està explicant això, per tant, ho veuen més accessible, no? Una persona més jove, més com ells, que no sigui la profe que els està explicant tota la teoria, a més explicar-los com s'ha dit la Viquipèdia. És veritat que això ens va ajudar moltíssim en el cas concret nostre, no? Però, evident, i ell ha fet un acompanyament no només en fer aquests seminaris de cara als alumnes, ensenyar-los a editar la Viquipèdia, sinó també a fer un seguiment nostre, dels projectes, dels textos que s'han editat, que això, doncs, evidentment, entenc que a mi que el Viquimèdia no pot fer amb 50.000 professors cada any, doncs ho fa el primer any, nosaltres aprenem i després ja hauríem de volar sols, no? Vale, dit això, com va funcionar? Nosaltres vam proposar una sèrie de temes que els alumnes podien triar i treballaven en grups. Val a dir que és una assignatura optativa, no tinc 160 matriculats com el senyor de bioquímica que s'ha comentat abans, en teníem uns 40 i podíem fer uns 10 grups de 4. Aleshores, també no és el mateix el número de treballs que has de seguir, seguir-ne 10 que seguir-ne 160, no? Vale. I aquí, per exemple, doncs, teniu, penseu obert en seguir la pàgina, podem fer un cop d'ull. Aquest és el d'aquest any, mira, que no, com que no l'he vist, doncs ara ho miraré. Per exemple, el primer grup, un dels temes, impressió d'aliments en 3D. Clar, són aliments molt punters. Fa 5 anys, potser aquest aliments, no vull dir, temes molt punters. Potser aquest article fa 5 anys no se'ns hagués acorregut de posar-ho, no? I ara, doncs sí. Normalment els temes els proposem als professors de coses que ens semblen complementàries al currículum de l'assignatura, a les classes que estem fent, i els alumnes creen els articles de zero o a vegades el que fan és millorar un article existent. Hi ha un article sobre aquell tema però que és molt curtet o que només té una definició que es poden desenvolupar més. Vale? Fixeu-vos en l'estructura clàssica dels articles, però fixeu-vos quin índex que han fet, no? Fins a 7 punts hi ha molt de contingut. Vale? Aleshores, què ens trobem? Què ens trobem? Ens trobem que sempre hi ha alumnes molt voluntariosos i que els engresca moltíssim i sempre hi ha una petita fracció d'alumnes pues que no, pues que això de la Viquipèdia, pues bueno, i que ho fan pues, com farien qualsevol altra cosa que els demanessis realment, no? Perquè aquí també, pues, evidentment, cada persona és com és i cada estudiant és com és. Vale.
Vam fer una enquesta, de satisfacció, i la veritat és que els resultats van ser molt positius. Li vaig passar a Xavier en el seu moment. Quan els preguntaves si havien après, el 92% estava dient que d'acord o molt d'acord amb aquesta frase. Si els preguntaves si havien trobat interessant com a eina d'aprenentatge, el Wikiprojecte, també, uns percentatges superalts, 90% de gent satisfeta amb la majoria de preguntes. I com a curiositat potser, bueno, curiositat no, com a extra, no? M'ha fet una pregunta, a la indicació del Xavier, que era: després de fer aquest treball, em plantejo editar la Wikipedia com a pura afició? I un 34% d'estudiants van dir que estaven d'acord i un 6% van dir que estaven molt d'acord. És a dir, que també estem formant, bueno, evidentment, biotecnòlegs en aquest cas, o enginyers químics o el que sigui, però també estem formant divulgadors, perquè si els engresques, doncs és continuar contribuint. I no només amb la Wikipedia, doncs probablement ja estàs plantant una llavor més, no?, de anem a divulgar tot això que jo he après. I el que després em deien, que no sortia d'aquesta, però sí parlant amb ells, em deien: és que clar, és molt interessant fer això, perquè si jo faig un treball i te l'entrego, es quedarà al teu calaix. I ells els donen molt de valor el fet que això pugui estar disponible i que tothom ho pugui consultar. Per tant, per part nostra, l'experiència ha estat molt positiva en termes globals. Parece que os estoy vendiendo. Hola, comprame de la moto, ¿no? Ahora que tengo varios, a mí me da una otra perspectiva. Però, bueno, realment ara molt bé, ha funcionat molt bé en aquest cas. Gràcies. Fora enveja. Sí, com més. Jo soc el Màrius, també soc de l'Escola d'Enginyeria del grau d'informàtica. Jo faig una assignatura optativa de tercer, i que en principi era molt poca gent, perquè és un itinerari que fa poca gent. Érem 15 o així a classe i tal. És aquesta cosa, en castats i tal, és igual. I jo també soc voluntari de Miquel Wikimedia, i en el seu moment vaig dir: bueno, si jo soc voluntari d'aquesta història i crec que tot això ho hauríem de fomentar des de la universitat, doncs, que menys que l'assignatura que a mi deixen fer aquí a la Uni, doncs, ficar aquesta cosa. Vaig començar el 14-15 d'una forma tímida, diguem, en el sentit que, no sé si en el teu cas, en el meu era un exercici totalment opcional, que comptava un percentatge relativament baix de la nota, però que és el típic que els dius als alumnes, però això serveix per, quan em vinguis al despatx que tens un 4,7, doncs si tens això fet, doncs a mi tens un 5, o si tens un 7,8, a lo millor passem a l'excel·lent, i aquestes coses. En el nostre cas era obligatori. Era obligatori. Això va funcionar el primer any prou bé, amb això, amb 15-16 alumnes. Quasi bé tots ho van fer, perquè tots volien pujar notes, i bueno, hi havia bon rotllo a classe, i també amb aquesta assignatura era prou bo, amb pocs alumnes, i va anar molt bé. Segon any, per problemes del grau, les optatives d'aquestes minoritàries es van començar a omplir i vaig passar de 15 a 25 alumnes o alguna cosa així, la cosa ja no va començar a anar tan bé, perquè ja els alumnes això ho veien com una cosa totalment optativa, i llavors el que veien és que, després del primer parcial, després d'haver entregat les primeres pràctiques, de veure aquesta assignatura la suspendré, començo a buscar coses per treure punts, i llavors a última hora faig el que dèieu per aquí. M'agafo l'article en anglès, el passo pel Google Translator, l'enganxo i ja. Això em va passar dos anys, de l'extrem que fa dos anys em vaig dedicar a esborrar els articles, sense cap mena de pudor. Aquest article és una merda, l'esborro. Sense cap pudor. De fet, la comunitat wiki, si considera que jo no... Si algú hagués considerat que no s'havia d'esborrar, haguéssim d'esborrar, i això no va passar. De fet, va rebre una queixa d'un voluntari i dir: tio, això hauria de repassar. I llavors ja ho vaig deixar com una cosa purament superopcional, en plan, miri, qui vulgui optar la matrícula d'honor i tingui tot 10 i per tant, i em faci això, doncs llavors potser li poso la matrícula. I l'any passat va haver-hi dos que ho van fer i van tenir matrícula. És la forma de tenir piques i també la manera de poder decidir qui té matrícula i qui no, moltes vegades. Hi ha pocs alumnes, no? Allò tens 3 alumnes excel·lents i tens només una matrícula que posar, és una putada. I aquest any ja sí que ja no ho faig. Ja no ho faig, tinc 45 alumnes. Sé que serà un overhead de coses que no m'aportaran res ni a mi, ni a ells, ni a ningú, i he decidit que no ho faig. Si algun alumne em ve demanant de què puc fer, què no puc fer, què no sé què, doncs li posarem això com a exercici. El típic que sempre ens parlem amb un exercici, no? El típic alumne que està por ahí, doncs serà això.
la meva experiència d'aquesta no és tot tan bonito, ja dic, en part jo crec que és per un tema d'aquest objectiu, i per tant jo a classe això no ho treballava, de dir, bueno, doncs cada tres setmanes o cada mes o cada no sé què, repassem, parlem, això no ho feia, era més que ells fossin proactius i que si algú necessitava alguna cosa en vingui, i ningú va dir mai. Jo crec que era més això que no pas una dificultat tècnica. Són informàtics, seran informàtics i per tant editar la Wikipedia també és un altre programa. No tenien cap problema de format, cap problema d'això no ho he sabut posar, no, era problema de desídia, no, en aquest sentit. Segurament ja dic, si ho hagués inclòs, si ho tingués inclòs a l'assignatura i fessin seguiment, tot això funcionaria. Altres departaments d'informàtica que sí que ho han inclòs en més obligatori i tot això, els funciona perfecte. No és que els informàtics siguin així, sinó que tingui un problema amb aquesta assignatura i els meus alumnes i aquest tema. I que altres informàtics sí que tiren i que va bé. I l'altre problema, que també coincidia, crec, i que és un tema per reflexionar, és de, vale, jo aquest senyor de bioquímica, jo ho sé perquè hi ha moltes molècules del món, però a mi se m'acaben els temes. Sí, s'acaben. Es poden acabar depenent de les assignatures que s'acaben, és veritat. La bioteologia alimentària segurament no. Clar, perquè van sortint coses noves, no? I tal, però la meva pots millorar els articles que hi ha, o els mateixos que s'han passat. La meva, que és molt de tecnologia, i que al final la informàtica, encara que sigui mentida, tot parlem de coses bastant antigues, se m'acaben els temes, és que de bo, és a dir, ostres, jo aquí, mi ulla, no sé què n'és inventar-me, què posi. Sort que ell hauria sigut plegat, perquè de bo. I sí que una cosa que sí que vaig percebre al seu moment és que la barrera de posar articles que ja existeixin perquè els modifiquin, almenys en els meus alumnes era molt alt, era dir, ostres, jo no tocaré això. O sigui, era més fàcil per ells començar un article nou que no modificar algun, perquè clar, és, home, si està internet és veritat, no? És aquesta barreja així una mica rara, de molt pudor de canviar d'article. Llavors, quan l'any, els dos cursos més o menys que van haver, quasi ningú es va dedicar a modificar articles que ja existissin. Perquè ells hi posaven la llista i en tenien de nous, o per crear nous, o de modificar-lo. Quasi bé ningú l'agafava de modificar. Jo no vaig percebre aquesta barrera, perquè els que posàvem a modificar eren articles que realment eren, si no modificar perquè estiguessin malament, sinó complementar i ampliar, perquè eren articles que eren molt curts i hi havia espai per l'ampliació, diguéssim. Clar, si haguéssim trobat articles molt... Clar, no cal, hi havia una mica barreja de tot, però sí, que gairebé ningú va agafar. Després, una eina que abans no he comentat, però que es pot utilitzar quan tenim molts alumnes i realment això requereix feina i una manera d'implicar-los, perquè al final si ells fan la impressió d'alimentos 3D, doncs no estan fent, jo què sé, els probiòtics, no? Perquè tots aprenguin una mica, aprofiten aquest coneixement i obligar-los a llegir-se els articles dels companys és fer això d'avaluación por pares, no? Que ells també hagin d'avaluar els articles dels companys, no? I això encara em pesca més al grup classe, si el tens una mica unit i el rescat, si no. A mi se m'ajunta això, que tinc aquesta assignatura així i que a més de temari anem superapretats. I llavors, al final, és dir, bueno, entre explicar temari que vull explicar o dedicar-me a aquestes coses, has d'aprendre què fas i què no fas. És a dir, que acaba traient temps de temari o d'hores, al final. Sí, es poden destinar les hores de seminari, no? Les hores de seminari de l'assignatura es poden destinar a fer aquests seminaris d'edició de la Wikipedia o fins i tot a fer-hi una hora extra. Nosaltres amb en Xavier havíem afegit hores per no perdre hores nostres, perquè també em compten les hores que haig de fer estan allà i no vull deixar-les de fer, no? Perquè no em sembla ètic tampoc, nosaltres havíem afegit alguna hora perquè ell pogués venir. I en aquest sentit, bueno, a classe només es treballa, diguéssim, aquests seminaris d'ensenyar-los i editar la Wikipedia. Després tot l'altre és fora d'hores de classe, és virtual. Però sí, clar, si hi ha moltes consultes o... Bueno, pues aquí tenéis el Yin y el Yang. Sí. La verdad está en algún punto medio, probablemente. Entre ambos. No sé, ya está. Es que sí. Gracias.